Avui presentam un nou programa de televisió, se diu Personatges i rondalles, i l'objectiu d'aquest programa és precisament continuar contant rondalles, continuar amb aquesta línia que hem iniciat de fa una sèrie d'anys, contant rondalles des de diferents perspectives, rondalles que han contat nins, que han contat joves, que han contat padrins, pares i mares, actors, actrius. Per ara hem concebut aquest programa amb el nom de Personatges i rondalles, perquè d'alguna manera volen que surti una miqueta tothom de Manacor. Personatges que destaquin dins el món de la cultura, dins el món de l'esport, però també personatges del món de la fusta, del món de les perles, de diferents camps que d'alguna manera configuren la nostra ciutat de Manacor. Amb tots vosaltres, Personatges i rondalles, esperam que sigui del vostre gust. Bernat Jaume Rosselló Càndido va néixer a Felanitx, dia 15 d'abril de 1945. Generalment és conegut amb el nom de Jaume, però també amb el de Càndido, per l'estranyesa del cognom, fruit d'una adopció llumajorera de fa 150 anys. Fins als 6 anys va anar a l'escola de les Trinitàries, de Felanitx. Després va continuar la seva formació a l'escola parroquial fins als 10 anys. Quan tenia 10 anys va començar el batxillerat laboral i ja als 15 emprengué la carrera de mestre. Posteriorment continuà en la de professor de dibuix dels 18 als 22 anys. El seu currículum és molt extens i variat. En l'apartat professional destaquem que l'any 1979 va obtenir les oposicions d'agregat d'Institut d'Educació Secundària i l'any 1983 es converteix en catedràtic. Fou catedràtic de l'Institut Sa Blanca Dona, d'Eivissa. Va ser en aquest mateix any quan va fer l'animació de la pel·lícula Una família feliç i també l'animació de Biologia, la matèria, l'energia i els organismes. Continuà en aquest camí i l'any 1984, amb l'INBAD, realitzà l'animació de La Bella Dorment del Bosc i fou jurat del Premi de Cinema Juvenil i Infantil de Gijón. També realitzà una nova pel·lícula d'animació sobre la prehistòria de Mallorca. L'any 1989 és elegit director de la Pobla i l'any 1996 ho és d'Elies mossèn Alcover de Manacor, un càrrec que manté fins ara. La seva infantesa i joventut ja es varen veure marcades per la seva vena artística. Quan tenia 7 anys, participà en un concurs de dibuix i obtingué com a premi una rondalla. Es tractava d'un tom de la col·lecció. No recorda bé si era el 7è o el 3è, però així entrà per primer cop en contacte amb el món de les rondalles, amb en Joanet d'Alonso, amb el castell diràs i no tornaràs. També de ben petit l'impressionaven els tebeos, especialment l'Inspector Dan, d'Eugenio Giner, publicat per Bruguera l'any 1952, i el Cachorro. Ben curiosa és la seva vida d'estudiant a l'Escola Superior de Barcelona, al llarg de la qual conegué importants manacorins, com el pintor Joan Riera Ferrari, Andreu Llodrà o el poeta Guillem Vidal. Fou una etapa en què també aprofita per fer-se soci de la Filmoteca Nacional, a través de la qual gaudeix del fantàstic cinema antic, tot veient pel·lícules com Intolerància, de Griffith, o Nosferatu, de Murnau.
Quan tenia 19 anys, va assistir a classes de llengua catalana d'amagat amb el conegut professor Josep Antoni Grimalt. Jaume Rosselló, que actualment és el director de l'Institut Mossèn Alcover, ha promogut i promou moltes activitats relacionades amb la nostra cultura, entre les que destaquem el Fogueró, que cada any fan per Sant Antoni i que ha merescut innombrables reconeixements i guardons per la qualitat, la imaginació i la bellesa que representen. Cal esmentar també els dibuixos de rondalles que ha anat realitzant al llarg de la vida i que s'han formalitzat a través del CD interactiu sobre el gegant Martinot o de la pel·lícula d'animació L'amor de les tres taronges. Jaume Rosselló és, sens dubte, tot un personatge que ha dedicat la vida a uns ideals de formació i d'art, aplicats també als joves. Una persona admirable que cal valorar i conèixer. Bon dia, som en Jaume Rosselló, que m'han comanat que avui vos hem de contar una rondalla i en primer lloc me presentaré. Bé, ara faig de director de l'Institut Mossèn Alcover, jo som professor de dibuix. Bé, vos hem de dir que en primer lloc, de res, jo som un mestre d'escala. El dia que vaig estudiar magisteri, en primer lloc, el que passa que com que m'agradava molt dibuixar i volia ensenyar dibuix, vaig haver d'anar a estudiar Belles Arts a l'Escola Superior de Sant Jordi de Barcelona. Allà vaig conèixer en Riera Ferrari, en Daniel Codorniu, en Tomeu Vental, i el primer dia que vaig anar a l'escola vaig conèixer en Guillem Vidal, que és de Manacor també. Fa d'haver 25 anys vaig tenir na Sebastiana Galmés a classe, na Marta Segura, na Joana Maria Tent i na Magdalena Gelabert, que li he hagut de pregar molt que me deixés contar-vos una rondalla perquè no hi havia manera, però l'he convençuda i l'he aconseguit, ella i jo. He triat com a rondalla la gea gri. Us diré com és. Perquè trob que avui en dia els al·lots ja no saben què és una gea. Quan jo era petit, la meva predina sí que era una gea, perquè anava tota vestida de negre. Me'n record que un dia li van regalar un davantal, no sé si era un pap verdós, se'l no va voler dur, el va regalar una cosina meva. I, en canvi, les predines d'ara ja no són gees, van totes pintades i crec que n'hi ha que van a ballar los melones i tot. I per això he volgut triar la gea gris. També surten soldats que van a la guerra de Cuba, a l'Havana, i que a final del segle XIX, i he trobat que també estava bé. En realitat també perquè està ambientada en el segle XIX, en els finals, i s'assembla molt encara, malament sigui molt lluny de nosaltres, encara surt la part de Sant Antoni, que hi havia les morades, encara no els havien tomades, surten coses d'aquest tipus, i crec que està bé que els al·lots d'ara vegin com era la vida a final del segle XIX, al principi del segle XX, a Mallorca. La gea gris. Això era i no era. Bon viatge fàcil la cadernera. Per tu un amut i per jo una barcella. Això era una gea llorencina, prima de cans, més viva que una fura, que no tenia una passeta, però anava ben esmolada d'osques. La qüestió que aquesta dona tenia una filla que no m'hi catalineta, que no se li semblava gent, perquè era un confit de nina. I la catalineta va començar a festejar un jovençà de Sant Llorenç, que va dir a la gea, diu, què és això? Diu, jo no tenc una passeta, t'hem de fer la queixada i esperament. La queixada vos hem de recordar que eren
els camissons d'anar a dormir, les estovalles, els tarcaboques i els llençols. I que s'havien de brodar, a més. I el parament eren 4 mobles per omplir un pot la casa. La qüestió que va saber que l'ama de Sant Ferrer i l'hortelà de Sant Mas s'anaven a vendre una somada de mongetes tenres a ciutat. Una somada vol dir uns arcs o someres carregats amb unes baesses que hi duen les mongetes tenres. I què fa ella? Quan va saber que l'endemà partien, ella se va posar a la sortida del poble, els vau passar i els va pitjar darrere perquè no la vessen, sense acostar-se gent ni una mica. Van passar per Escaparó, per Sant Pere Andreu, i de veig la costa de la Grava s'hi va acostar. I llavors se li van escometre. Van dir, i vols sou la gegri? I ella diu, per ella m'atenc. I diu, ai, que cercau? Diu, ja ho veig, me'n vaig a ciutat de feines. Diu, i nosaltres també. Anàvem a vendre aquesta somada de mongetes. I res, i ella els va donar conversa, i tira per endavant, i tots dos, amb ella, xerra que te xerra. Fins que arriben en el hostal del Lleida, i aquells dos que ja estaven ben cansats diuen que no volen de trobar a veure un poc, les bísties han de menjar. I la gent diu, ves, entren dins un hostal, a les 2 bísties a dins les tables posen un bon morrió amb menjar, es posen a menjar, i els 3 demanen, diu la ronda textualment, un bon tassó de vin blanc, que deu ser vi blanc, equipat amb vena, i es posen a xerrar davant la foguenya, i que els 2 ja els apagueu en xubec. I ja, quan tots me veu, diu, sabeu què? Diu, quan que ja fes un pack, diu, voleu que agafi els ases i les mongetes i comenci a caminar i després ja mos agafareu. I que el dos benestres diu, sí, ja mos va bé. I ja surt, agafa els ases i les mongetes i que vos pensava que feia poc que havia, i deia, no, com una bala. Va començar a pegar les verdencades i tira per endavant. I que els dos benestres que se torna a pegar el xubec que becaven davant la foguenya. I ja, que vos penseu, aviat va ser d'haver la Casa Blanca, antes de Sant Ferriol, i m'ha de trobar un mercader per allà, i els escomet. Diu que seríeu compradors de mongetes tenres i d'ases i tot. I que els homes que anaven compradors vees, fan la barrina i d'any li donen els 2 bes. Sabeu què va fer la els va formar dins un mocador i els va posar baix de les faldetes i cap a ciutat, com una bala. I que els 2 benestres per allà becant-se i se desperten i diuen, i la gent mos deu fuita, li pitjaren darrere. Se pensaven fer vi, però la gent feia molt més que ells. Venga, caminaràs. I van arribar a ciutat, que un temps encara hi havia les murades, hi havia la porta de Sant Antoni, que encara se diu. Hi havia unes enramades de fora, que en realitat eren com estables per deixar les bísties i els carros, sense valor d'entrar a ciutat. I per les enramades, i no hauríeu vist una dona així, uns ases i unes mongetes, i ningú els sabia dir. Què fa si ja mentrestant? Se'n va anar a una botiga de robes i els compra tota la roba que havia de menester. I la paga d'any, i els diu, mireu, jo ara no me puc dur, però vendrem un carro i me no duré tot. I queden així. Després se'n va a una casa de mobles i fa el mateix. Compra mobles, els deixen depòsit i tot d'una se'n va cercar un carreter. Se'n torna a la porta de Sant Antoni i va trobar un carreter que era dretà. Li va dir, l'amo, que me duríeu això, Sant Llorenç i això. Diu, vinga, fan la barrina, si ja el paga, se'n va amb ell, carreguen la roba, carreguen els mobles, i vinga, i ell ja feia comptes, no se'n amb ell. Però els xinès, quan se n'anaven a dins el carro, per una cera, me veu aquells 2, amb els ulls badats i la boca badada, que la cercaven per tot. I la manyipen i diuen, nyot la gegri! I ella, quan els veu venir ja de baixa del carro, li diu un escarreter dretà, ja mos veurem, si no mos tornem a veure, vos atureu Sant Llorenç a que nostra,
i ja està, ja han quedat arreglats. I se'n va cap a aquell dos que l'investeix i diu: «Ah, pillastre, on és? On són els dos ases i les mongetes?» I ell diu: «Els ases i les mongetes els he venuts». Diu: «Com, heu venut els ases?» Diu: «Sí, però». Diu: «Sabeu que me n'han donat de dobbers?» I els diu una animaladata d'aquell temps, no sé què els diu, 400 lliures, perquè no anaven de pessetes, anaven de lliures i de sous i coses d'aquestes. I que el queden els que veï drets a s'ho creuen. Diu: «Sí», diu: «precisament ara ens m'hauran de pagar, veniu i cobrareu». I ell diu: «Què vol dir?» I ell tresqui amb aquell dos i me troba en un lletrero que era un dentista. I els diu: «Espereu aquí baix que ja ho arreglaré tot». I puja, i toca, i entra. I la rep un dentista que se rondea, surt un home amb un davantal, amb un gorro blanc i amb unes estenades així. I li diu: «Mem, ja tenim dos fills meus que els fan molt de mal als queixals». Diu: «I els hauríeu d'arreglar». Diu: «Això és el meu?» Diu aquell home: «Això és la meva art». I queden... I diu: «Lo que ens fan tant de mal que només diuen beneitures», diu la gent. «Només xerren d'ases i de mongetes». Diu: «No els vos escolteu i feu la vostra feina». I arriben a una carta i diu: «I què vos hem de pagar?» I aquell home, no sé si eren sous o no, a lliures o no sé què, són d'haver 9 monedes que li cobren, tant per queixal de baix, tant per de dalt. La gent plan li pega, davall i diuen aquell dos: «Au, ja prou pujar a cobrar». I se'n va com una bala. I aquells dos benastres pugen, els arrep el dentista, i diu: «Au, que et segui un aquí l'arreglaré, l'altre esperaré». I qui hem d'arreglar? Diu: «Els queixals, que vos fan mal». «Els queixals!» I aquells dos homes se posen a fusta mà. «Els ases i les mongetes, volen?» I el dentista els diu: «Els ases i les mongetes, venga, això és el mal, ja veureu com vos fugirà el mal i no pensareu per les ases i les mongetes». Però aquells dos homenets arriben tant a explicar-se que aquell home ho entén. El dentista diu: «Ui, així que l'haurà fet bona aquesta dona, devem veure si la trobeu». I res, davallen com una bala a cercar la llegre una altra vegada. La llegre se'n havia anat a la porta de Sant Antoni. Torna a trobar el carreter dreta, però aquell home xerrava de negocis amb els altres homes i encara no partia. I ara me tornen a plegar, a punt de partir, i la gent torna a dir al carreter dreta: «Res, aturo vos a Sant Llorenç i deixeu que nostre, ja està arreglat, ja vendré ja més tard». I se'n va cap a ells: «I què passa ara?» I vol dir: «Què passa?» Diuen aquell dos: «No mos hem pagat, mos volien repassar els queixals». «Bueno», diu la gent, «anem al jutge tot d'una, veureu com els arreglaré, tot d'una vos pagaran». I res, i els setmana, tristrena, la bola els se'n va dur, a la caixa de reclutes els se'n va dur. I diu: «Espereu aquí, si en aquest banc, ja vos avisarem baixarat en el jutge». I puja, i va trobar un home que seia allà, un escrivent, i diu: «Mireu, venc apuntar 2 fills meus per anar a fer servici a l'Havana». Clar, perquè un temps, el de saber tots, que a l'Havana, si eren rics, no anaven. I ni a l'Havana ni al Marroc a fer guerra no anaven si tenien dobbers per pagar. Clar, però hi havia gent que s'hi apuntava per dobbers. I si ja agri, en aquell home li va dir que tenia 2 fills que els volia apuntar per anar a l'Havana. Diu: «Què fa el dia? On són?» Diu: «Són molt empaguidors». Diu: «Però són allà veig que se ven un banc». I aquell home va goitar per la finestra i va veure l'amo de Sant Ferrer i l'hortelà de Sant Mas que badaven asseguts un banc. Diu: «Ah, sí? Tenen bona planta?» Diu: «Si mateix pareixen fars, venga. Fan els papers, li paga 200 lliures a la Gegri. La Gegri baixa tota contenta i se'n va cridar aquells 2 babaus i els diu: «Au, ja pareu pujar, tot d'una vos pagaran». I se'n va com una bala. Aquells 2 pugen i aquell home diu: «Espereu un poquet». I es queda d'una estona i va un sergent vestit com aquell temps, aquells militars que duien un capís, i diu: «Au, veniu en ja». Diu: «I on anem?» Diu: «En el corter, on hem d'anar?» «Què vol dir?» Aquells 2, quan ho senten: «En el corter, què passa?» Diu: «Vareu venuts per anar a l'Havana, on voleu anar?» I tornen a posar-se a plorar i a cridar. I res, els se'n torna a dur per enrere, aquell sergent. Xerren amb aquell home, i aquell home, quan veu de què anava l'assumpte, diu: «Bé,
Si avui m'ha tornat dos dobbers, vos es borraré de la llista. Però ara avui, i aquell dos, com una bala, que per la part de Sant Antoni, i ara la van trobar per allà, que s'agri, i investeixen per la carretera. I aquesta vegada van fer tanta via que la van aglapir. I diu la ronda que la van aglapir en el pinar de Sant Joan, que fixeu vos, allà on ara és l'aeroport, hi havia un pinar. I m'aglapeixen la gegri i diuen, punyetera, ara no mos fugiràs pus. I l'agafen i la fermen a un pi, ben fermada. I diuen, dona-mos els dobbers. I la gegri ja no va poder fer res pus. Clar, havia gastat els dobbers en els mobles i en la queixada, però a la queixada i els dones dobbers els que li quedaven, i les 200 lliures que havia cobrat de pantaló per soldats a l'Havana. I la deixen formada en el pi, ben estreta, i diuen, mira, te deixem formada perquè no mos fiem de tu. Bon anem a Palma, a la ciutat. Si arreglam això, te desformarem una altra vegada, te'n podràs anar. I se'n van cap a la ciutat com una bala. I arriben a la caixa de reclutes en sort dobbers. I aquell home diu, bé, avui de venga, i els esborra de la llista, i tots dos se'n tornen ben campantes cap a on hi havia la gegri. Però la gegri tenia molt de recursos, era molt polissona. Hi havia un geperut per aquest pinar que se deia el geperut de la bufera. I passejant per allà me troba la gegri fermada en el pi. I diu, i què feis aquí? I aquella polissona diu, què faig? Ja t'ho diré. Diu, tu te penses ser geperut. Diu, ja, era molt més geperuda que tu. Diu, i però, m'han dit que si me formaven aquest pi me fugiria el gep. I mira, no en tenc ni un de gep. I ell diu, i és vera? Diu, i si m'ho fes a mi? I ell diu, ves, desformem, ja te formaré en el pi. I el geperut de la bufera la desforma, la gegri el forma ben estret, i se'n va com una bala cap a Sant Llorenç. Aquest d'una bona estona van arribar aquells dos que venien de ciutat i me troben el geperut de la bufera. I els ho va contar, el varen desformar, varen aplegats a tapins cap a Sant Llorenç i mai més se'n van fiar d'aquest jaia. I així cap a la ronda, i el se'l veiem tot plegats amb ell, i ja està.